Smile and Learn. Hola, amics! Benvinguts a la cursa més important de la temporada. Mireu, som un munt de pilots. Quins nervis! Faré tot el possible per guanyar. El primer que farem serà comptar quants cotxes participaran en la cursa. Sort que coneixem els nombres, que ens serveixen per a moltíssimes coses. Mirem quants cotxes hi ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bé, hi ha 10 cotxes. Per comptar els cotxes hem fet servir els nombres cardinals. Els nombres cardinals serveixen per representar la quantitat d'elements que hi ha en un grup. 10 és la quantitat de cotxes que participen a la carrera, és a dir, és el nombre que representa quants elements hi ha en el grup. No només fem servir els números per comptar, moltes vegades necessitem ordenar les coses o indicar la seva posició. Per exemple, quan acabem aquesta cursa, haurem de saber en quin lloc ha arribat cada cotxe. Per això, utilitzarem els nombres ordinals. És a dir, fem servir els nombres ordinals per ordenar les coses o per indicar la seva posició. La cursa està a punt de començar. Vegem en quin lloc quedaré. Desitgeu-me sort! He guanyat! He guanyat! Això vol dir que he quedat primer! Bé! Però, i els altres? En quina posició hauran quedat? Vegem la repetició. El cotxe vermell, el meu, ha arribat el primer. El cotxe groc ha arribat al segon. El cotxe verd ha arribat al tercer. El cotxe blanc ha quedat al quart. El cotxe negre ha arribat al cinquè. El cotxe blau ha arribat al sisè. El cotxe rosa ha arribat al setè. El cotxe taronja ha arribat al vuitè. El cotxe marró ha arribat al novè. I el cotxe morat ha arribat al desè. Com hem vist, els nombres ordinals tenen un nom diferent dels cardinals. Els nombres ordinals tenen un nom propi fins al 4 i després s'escriuen amb una E a darrere del número com aquí o amb una A si el gènere del nombre que acompanya és femení. Per exemple, primer, primera. Segon, segona. Tercer, tercera. I així successivament. Els nombres ordinals ens han d'indicar la posició en què han quedat els cotxes a la carrera, però també ens serveixen per a moltes altres coses, com per exemple saber les plantes d'un edifici. Jo visc al desè pis d'aquest edifici. Comptem des de baix per veure quina és la meva finestra. Aquesta finestra seria la del primer. Aquesta seria la del segon. Aquesta, la del tercer. Aquesta és la del quart. Aquesta, la del cinquè. Aquesta és la finestra del sisè. Aquesta és la del setè. Aquesta, la del vuitè. Aquesta és la finestra del novè. I aquesta última, la del desè. Aquesta és la meva finestra. Vaja, me l'he deixat oberta! Oh no! Espero que surti aviat. Bé, això està tot per avui, amics. Ara ja sabem diferenciar entre els nombres cardinals i els ordinals. Ja veureu que són superútils. Me'n vaig a celebrar el meu triomf. Fins una altra! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador
i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.